Mira, la Caroline. Potser ella em pot ajudar. Vine. Hola, Caroline. El teu pare és advocat, oi? Sí, i la meva mare també. Sí, però això és molt important. O sigui que pregunta-ho al teu pare. Molt bé. Posem que un profe li confisca una cosa a un alumne. Posem que sigui un reproductor. Oi que hi ha una llei que diu que el profe l'ha de tornar a l'alumne a l'hora de plegar? Qui t'ho ha dit, això? És la llei que va entre la de la llibertat d'expressió i la de no correu pel passadís. Espereu, no. El meu pare es dedica als drets d'autor. De manera que els drets d'autor, Aviam, Caroline, si un grup de rock descobreix que algú li ha copiat una cançó per aprofitar-se'n, ton pare li farà perdre la camisa, oi? Larry, a mi no em despullarà ningú. Tu espera't, deixa que contesti ella. Home, el meu pare treballa amb una pila de músics. La setmana que ve té un sopar amb en Peter Gabriel. De veritat? El teu pare ha sopat mai amb els Èxodus? Em penso que no. No t'hi amoïnis, qui soparà? Scott Melrod, has tret un excel·lent. Oh? No tinc el poema per tornar-te'l, però el podrà llegir tothom al Chronicle de demà. Per què? El publicaran a la pàgina de comentaris juntament amb els treballs d'altres bons estudiants. L'enhorabona, Scott. Sí, ara tothom podrà llegir el teu poema i s'adonarà que l'has copiat. Tio, no hi ha res que em relaxi més abans d'un concert que fer un repàs de la premsa local. El club Kiwanis de Galveston fa la nit del bingo, xaval. M'encanta el bingo. Ei, guaita això! Un xaval de l'institut ens ha copiat la cançó. Telefonista, vull parlar amb el pare de la Caroline Cole. Penso deixar l'Scott Melrod ben despullat. Senyor Adler, em penso que m'estimaria més que no me'l publiquessin al diari, el poema. Hauries d'estar content. El teu poema ha estat seleccionat entre centenars de treballs. Potser centenars, no? 7. I li sembla que és massa tard per proposar-ne un altre? No em penso tornar a llegir tots els poemes per trobar-ne un altre. Que hi ha alguna altra cosa que vulguis proposar? Sí, proposo això. Scott, el teu poema es mereix que el llegeixin. Demostra molta imaginació. Ha escoltat el meu compacte? Segur que trobarà que mostra la mateixa mena d'imaginació. Em temo que no ho podré fer, Larry. El meu gos se l'ha menjat. Que s'ha menjat el compacte? I el reproductor també. Em pren el número, oi? Per desgràcia no, li surten les dents i l'ha destrossat. És força interessant, perquè el mes passat, quan el meu gos em va rosegar la llibreta, em va baixar la nota. Soc molt conscient de la ironia. T'he posat un notable alt per un poema que amb prou feines es mereixia un suficient baix. Què és la ironia? No et preocupis, et faré un xec. Ostres, noi, un xec del profe. El següent. Que el vols cobrar o emmarcar-lo? Deixa'm parlar a mi. Voldria cobrar el xec, sisplau. Tens compte amb nosaltres? No, però el meu client, l'Everett Lloyd Adler, sí. Lloyd. Va adquirir un equip de música de la meva empresa i va efectuar el pagament mitjançant el xec que li he esmentat. Larry, per què parles així? És un banc, respecto la institució. Suposo que ara el deus voler atracar. Tio, tens una ment criminal, tu. Larry, quan escoltis el compacte t'adonaràs del tros d'ase que ets. I quan m'hagi comprat un reproductor nou veurem el tros de criminal que ets tu. Em sap greu, però no tenim conformitat. Què? Manca de provisió de fons en el compte. Parli clar, sisplau. Larry, no et poden pagar el taló del senyor Adler. Genial, el número de l'Adler no surt a la guia. Ves per on? Quina ironia. Calla, llepa, profes. Jo em passo una setmana per escriure el meu poema. I tu vas, copies el teu i treus un excel·lent alt. Larry, per què no vas al vàter i te'n vas cap a casa teva? Aquesta n'és una altra. El meu pare penca com un burro, però vosaltres teniu la fossa sèptica nova. Això, ara el meu pare deu haver robat la fossa sèptica. I deu defraudar la declaració de renda. Nano, sortim d'aquí a 5 minuts. Ei, Exodus, què hi poseu de base imposable per desgravar? No facis trampes, Melrod! Ei, què hi fa aquí?
No és el paio que ens va robar la fossa sèptica? Tens raó, sí. Encara no cantis victòria. Penso escoltar la cançó. Algú ha de tenir un exemplar del compacte. Més oberta. Obre-la més. Rei, és molt emocionant. No havia sortit al diari des que vas caure de la carrossa el dia d'Acció de Gràcies. Trobo que és meravellós que l'Scott es pugui expressar d'aquesta manera amb la poesia. Molts nois de la seva edat tindrien por de mostrar els seus sentiments. Em sembla que l'Scott no té por de res i encara menys dels poemes, oi, Valent? Pare, hauries de trobar una manera d'expressar el teu vessant artístic. No et pots passar la vida treballant? Ei, jo ja tinc el meu vessant artístic. Ho veieu? Em puc expressar d'una manera artística. Em considero un expert, un mestre en l'art d'enllardar els pollastres rostits. Vinga, a menjar tots. Bon dia. Bon dia. Bon dia, fill. M'han publicat el poema? Per descomptat. És interessant. Francament, ens agradaven molt més altres poemes que havies escrit. Molt més, com ara aquella felicitació pel dia del pare de fa uns anys. I tant. Aquella sí que era maca. Sí. Rei, de veritat, penses que avui és un bon dia per morir? No, mare. Només. És un títol. Però què volies dir amb una fosa sèptica sobreixent de femer, d'abandó i d'abús? Rei, creus que no ens ocupem prou de tu? És una manera de demanar ajuda? No, és un treball de llengua. Doncs explica'm això de les urpes d'un monstre macaron en el crani. Tant et molesta que et passi els dits pels cabells, és això? Perquè si és així, crec que li deus una disculpa a la teva mare. Escolteu, me'n vaig anar a dormir tard per escriure el poema. Estava cansat. No té cap mena d'importància. Mira'l, el poeta de la família. He llegit el diari i no vull que tornis a escriure poemes sobre la nostra fossa sèptica. M'has sentit, Shakespeare? Els problemes de fontaneria són cosa meva. No tens per què treure els drapets al sol de la nostra família. Ara que hi penso, Beverly, has acabat la nostra bugada? Scott, puc parlar amb tu? He llegit el teu poema a l'hora de dinar. Sé molt bé que els pares no l'entenen, però jo sí. Estem a la mateixa ona. És ben natural. Vam néixer de la mateixa matriu. Tu entens el meu dolor, oi? No. Esclar que sí. Guaita, deixa'm que et llegeixi poemes meus. No ho havia compartit mai amb ningú. Em diuen la nena del papà. Però sóc una dona, amb ales per volar. Construir un niu i pondre un ou? Com la mare? Encara no. Ara no. Nina, aquí no. Sisplau, vols fer el favor de no cridar tant? Tu no em pots fer callar. Ningú em silenciarà. M'escolteu tots? En nom de l'Scott Melrod he de despullar la meva ànima. Baixa de la taula. No em toquis.
Scott, és la primera vegada que em porten a veure el director. Quina sensació! Gràcies. 160 en 98, 160 en 99. Si ets servit, tot en efectiu. I perdona un altre cop per l'error informàtic del banc. Sí, error informàtic. Correcte. Al final, et podré demostrar que vas copiar la cançó. Què? Espera't, la primera línia diu estirat en un terra negre. Jo vaig escriure la meva vida és un pou negre. Semblant, però no suficient per presentar càrrecs. Sóc escèptic reconeixent que fa molt més la inacció que l'abús. Una fossa sèptica sobreeixent de femer, d'abandó i d'abús. Un bord canta sostinguts. Boris Yeltsin en sostenidors. En què dimoni pensaves? Ja t'he dit, què és el que se'm va acudir? Nano, et dec una disculpa. Crec que ho vas fer tu de veritat. Scott? Ray, quan tinguis un moment vols baixar a la saleta? Per què? Hi ha mossèn Frank que et vol saludar. Mossèn Frank? Què hi fa aquí? Que li has trucat que vingués? No. Ha llegit el poema i ha passat a veure com estàvem tots plegats. No m'ha sentit pas dir dimoni, oi? No, no ho crec, Larry. Scott, quan tinguis un moment. Ostres, noi. Això és un pal. Tothom em té per un psicòpata. No em trauran l'ull de sobre el que queda d'any. Creus que podríem fer veure que vaig copiar el poema d'una cançó? Saps qui ens podria ajudar? Voleu que li demani a en Peter Gabriel que gravi el teu poema com una cançó només perquè puguis dir que l'has plagiat? Sí, ho podries arreglar? No, no vull molestar els clients del meu pare. Bé, ta mare coneix algú que ens pugui ajudar? I no tens ningú millor? Sí, nois, d'acord, us la gravaré, però abans us he de dir una cosa. Trobo que aquest poema és una animalada. Quina mena de professor li ha posat un excel·lent? El pitjor de tots. Ens confisca coses. I té un gos que es menja reproductors de compactes. Un moment. No es diu pas Adler? Sí. Ja el conec. El seu gos de poc no m'arrenca el braç d'una mossegada. La mare de la Caroline li volia fotre un plet que t'hi cagues. Per sort, abans vam arribar a un acord. Em va donar un xec. Hola, pares. Hola, Scott. Hola, Scott. M'agrada veure que estàs content. Escolteu, em sap molt de greu que el poema hagi molestat tothom, però tinc una bona notícia. Quina? Imagineu-vos que us dic que jo no el vaig escriure. Què? I si us digués que me'l vaig copiar al peu de la lletra d'una cançó d'en Victor Gous? Victor Gous? El paio que canta Oktoberfest al club de camp? Sí? I si fos un plagi d'una cançó seva? Això és terrible. Ens enfadaríem molt. Però em pensava que no us agradava el poema. Això és igual. El plagi és una cosa molt i molt greu. Scott, de debò que el vas plagiar? Aquesta sí que és bona. Si el plagio us enfadeu amb mi i si l'escric jo esteu enfadats igualment. Scott, el poema potser no ens va acabar de fer el pes, però estàvem molt contents que haguessis escrit una cosa que impressionés prou al professor per fer-la publicar. Scott, fill meu, si et vols expressar, fes-ho de la manera que vulguis. Ho acceptarem. El que vaig escriure va ser sense voler. Ja ho sé, Ray. No ben bé tot, però... Per què és el plàstic? Volem pintar l'habitació. Li fa falta. I a continuació, melodies per un diumenge rítmic es presenta una nova creació de Victor Gous. Un bon dia per morir. My life is a cesspool, a septic tank, overflowing with the muck of neglect and misuse. Boris Yeltsin's in uproar, Chinese food is on the floor, monstrous claws running through my scalp, makes me want to run for help. Scott, que no ens havies dit que no havies copiat el poema? My
life is a cesspool, a septic tank overflowing with the muck of neglect and misuse. Boris Yeltsin's in a bra, Chinese food is on the floor, monsters' claws running through my scalp makes me want to run for help.